dia, benvinguts al Dones. Avui ens visita una autèntica top model. Mireu, es diu Davinia Pelegrí, va néixer a Riudellots de la Selva, a Girona, ara fa 27 anys. És una de les models més cotitzades del nostre país. El cert és que, tot i la seva joventut, porta una llarga carrera professional a les seves espatlles que aviat complirà 10 anys. Ens visita, saludem a Davinia Pelegrí. Què tal? Benvinguda, com estàs? Molt bé. Gràcies per haver vingut al Dones. Escolta, expliquen, diuen que la teva carrera va començar gràcies a una caça talents que et va descobrir a la festa major del teu poble, de Riudellots de la Selva. És veritat, no? Que ja va ser. Sí, sí, sí. De fet, estava col·laborant perquè participava en l'agrupació cultural i esportiva de Riudellots. Sí. I com no teníem molts recursos econòmics, sempre fèiem a la festa major, participàvem al bar per recaudar diners i... I aquell any estava servint copes, i als meus 14 anys... Tenies 14 anys aleshores, sí, molt sí, bé. Sí. I em va venir aquesta dona i em va preguntar si volia ser model, i li vaig dir que sí, que... Jo encantada, perquè sempre ho volia ser, i li vaig dir que, bueno, el principal problema van ser els meus pares. Sí, perquè els teus pares sabien que tu volies ser model, però no en tenien no massa... No em deixaven. No et deixaven, no? No. Primer perquè era molt petita i després perquè desconfiaven moltíssim del món de la moda. Ells mai sabien el que hi havia darrere. De fet, per aquella època sempre es parlava bastant malament del món de la moda, el relacionava molt amb les drogues, o sigui, no es tenia coneixement real del que era. I evidentment ells desconfiaven moltíssim. I aquella dona el que va fer és es va convèncer, els va parlar, els va dir de les meves possibilitats i bueno, van accedir. Sí? Va costar? No molt. Vam veure una mica la part professional de tot el món i van dir, bueno, que ho intenti. No sé si ells tenien massa esperances de que acabaries fent el que avui estàs fent. Ets una de les models més cotitzades al nostre país. No sé si a tu, aleshores fa... doncs dèiem 10 anys com a professional, però de fet comences als 14 anys, avui en tens 27, fa 13 que vas fer les primeres passes en el món de la moda. T'imaginaves que estaries bé, no en un plató de televisió com està avui, sinó rondant per tot el món, visquent de la moda i sent una de les cares més cotitzades, de cares i cos més cotitzats de... La veritat és que no m'ho esperava. No. I més quan vaig començar els primers anys, em veia a París vivint i pensar, si als 14 anys em ve algú i em diu d'aquí 3 anys estaràs a París vivint, dedicant-te a model, és que no m'ho hagués cregut ni molt menys. Ara ja ho tinc més assumit, acceptat, i simplement ho faig com una feina, viatjo i treballo i m'ho prenc com això, com un treball. Intentarem descobrir el dia a dia de la Davinia Pelegrí, però abans de tot anem a pams i descobrim una mica quan comença aquesta meteòrica carrera, perquè de fet el primer gran salt el fas sortint de Riudellots de la Selva, instal·lant-te a Barcelona, on formes part d'una coneguda agència de models, gràcies a un concurs que guanyes, el concurs Esmirno, em sembla. Sí. I a partir d'aleshores què? És a dir, quina és la teva primera feina o com agafes aquesta etapa d'entrada a Barcelona? La primera feina important que recordo va ser una campanya per Andalusia, per la província i... Feta per una noia de Riudellots. Sí, sí, sí. Però amb arrels. No, però clar, tenia arrels. La meva àvia és de Granada i el meu avi també, i la part de la meva família. Llavors els hi va encantar, ho van adorar. I recordo que estava a casa d'una amiga, estàvem estudiant, i em van trucar a la meva mare una mica alterada i em va dir que m'havien confirmat per la feina a Madrid, que per llavors em semblava viatjar a Madrid, em semblava algo al·lucinant. I també recordo que em van pagar 400.000 pessetes, que pels meus 15 anys era algo extraordinari, em considerava rica ja. I va agradar molt l'experiència. Ho vas passar, és a dir, amb quin sentiment recordes aquella experiència? Suposo que, clar, la teva predisposició és molt diferent a la que ara tens, el teu sentiment, el teu posat, la teva seguretat, però et vas veure molt petita en aquella primera feina o ja vas començar... Sí, tens moltes inseguretats, les primeres, però em va fer molta il·lusió. Recordo la sessió que em van maquillar i em van posar el típic vestit de sevillana, les flors, les roses vermelles al cap. I recordo quan veia les... Perquè abans feia servir molt les polaroids.
com a prova de lo que seria la foto final. I recordo veure la Polaroid i pensar, uau, m'encanta, no m'hagués imaginat mai una foto així meva, no? Sí que tinc molt bon record. Molt bé. Aquesta és la primera feina, després d'aquesta en van venir moltíssimes altres, però abans, deia, els meus pares es confiaven molt del món de la moda, sobretot perquè relacionava doncs, amb les drogues, no?, per exemple. Tu t'esperaves, és a dir, avui el món de la moda ha canviat molt respecte a fa 10 anys o no? I què és exactament? Què viviu les models que nosaltres desconeixem, els que estem a fora, al marge d'aquest món? Com ens el dibuixes? El món de la moda ha evolucionat com qualsevol altre treball o sigui, en realitat, quan jo vaig començar, el prototip de model que es portava en aquella època era la top model Claudia Schiffer o Naomi Campbell, que eren imatges que estaven per dalt de tot i totes volíem ser una d'aquelles models tan importants. Ara crec que ha evolucionat cap a un sentit que és més... no hi ha tantes imatges importants, sinó més... s'ha com estandarditzat, ara hi ha moltes tipus de marques, molts treballs diferents i jo, per exemple, no només puc fer un catàleg de roba, com també puc fer un desfile, com també puc fer i treballo molt sense arribar, o sigui, sense haver de ser una top d'aquella època, que jo crec que ara que eren ja no existeixen, no? Tant, vull dir, estan, segueixen aquelles de l'època, sí. Més dos o tres que s'han anat adjuntant, però en realitat ara mateix li preguntes a algú, li dius a alguna persona qui és l'àrea i no ho saben. No. I és una noia que està fent tot, o sigui, està treballant per totes les marques amb les que potser la Claudia Schiffer en la seva època va treballar. Vull dir, s'ha perdut una mica el sentit de top. Que eren allò, no? 5, 6 o no sé quantes eren exactament, però sí. Eren aquelles que tothom coneixia i que s'emportaven les grans campanyes, no? Sí. O que no només en feien una, sinó que en una temporada podien fer campanyes de 4 o 5 marques superconegudes, no? Sí. La mateixa persona. I ara hi ha feina per totes? Sí? Hi ha feina per més? Sí, bueno, la crisi també es nota. Ha afectat a tots els àmbits, sí. O sigui, sí, es nota una mica, però sí. Molt bé. En què consisteix la teva feina? És a dir, et veiem en moltes sessions fotogràfiques, anem veient imatges d'algunes sessions fotogràfiques protagonitzades per la Davínia. Fas desfilades, quantes en deus haver fet al llarg de la teva carrera? En 10 anys? Unes quantes. T'ho atreviries a posar una xifra o no? Més de 100 segur, no? No ho sé, ni idea. Pues si cada temporada potser en feia 30, imagina't 30 o 2 temporades a l'any. Algunes quantes, sí. Molt bé. I de tot tipus de desfilades, tant de bany, com de nòvia, com de roba normal, o sigui... I què t'anava a dir? Fas, no?, des d'això, de desfilades, catàlegs, sessions fotogràfiques, assisteix a esdeveniments, a presentacions de marques, ets imatge d'algunes marques... deies, no m'imaginava que acabaria fent això, però consideres que hi ha hagut un component de sort aquí, o que tu has hagut de treballar i que dius, doncs no, realment per mi això no ha estat un camí de roses i m'ho he currat molt i em mereixo on sóc, no? Bé, jo crec que és 50%, 50%. O sigui, tens hi ha moments en els quals tu t'has de dedicar i la dedicació ho fa tot, el ser constant, el agradar als clients, el dia de la sessió, ser amable, i hi ha una altra part que és sort, que és estar en el moment adequat, en el lloc, el moment adequat. Sí, que et vegi la persona, que en aquell moment li encantis i digui, et vull, et vull per fer la meva campanya. I això és tenir sort. Clar. I anècdotes te'n deuen haver passat de mil colors, no? Suposo. Sí. T'has trobat algú que diu, la vull a ella, així davant teu, sí? Així tan directament no, però per exemple que truquin a l'agència, que m'hagin vist en alguna foto i que diguin, vull a ella, sí. Però a mi directament, en alguna festa, em venen i em diuen, uau, per això vaig a les festes, per això anem nosaltres les models a les festes, perquè... com es reuneix tanta gent dedicada al món de la moda, sempre tens la possibilitat de que algú et vegi. Contacte, no? Sí. Molt bé. Sí. Vius molt pendent de la teva imatge personal? Et preocupa molt el teu aspecte físic?
No tant. Crec que hauria de preocupar-me una mica més. Sí. Clar, però la base és molt bona. Tu jugues amb avantatge. El mèrit no és teu, eh? Perquè això no t'ho vas fer tu sola. Això t'ho van donar a casa, no? I a casa cuidar el físic. Però sacrifiqueu molt. És a dir, portes una vida molt, molt dura per la teva imatge personal. Ets de les que... Tu treballes molt? Crec que la part que m'agrada més és fer esport. A mi cuidar-me fent esport és ja per mi és suficient. Una bona dieta també, no podem menjar qualsevol cosa perquè bueno, com tota persona ens engreixem i si t'engreixes doncs deixes de treballar i poca cosa més. Sí, ara començo a utilitzar cremes i coses d'aquestes. Sí. Però bueno, jo crec que de qualsevol persona de la meva edat que m'ho fa. Vull dir, no? I de la teva vida personal, creus que per el fet de ser una model tan cotitzada amb els compromisos que tens has de deixar de fer coses que potser faries pròpies de la teva edat, no sé. El que deixo de fer és comprometre'm amb gent, perquè m'he adonat que no puc. Encara per molt que vulgui no puc. Acabo cancel·lant els compromisos, i em dol moltíssim. Llavors tendeixo a improvisar, sí. A fer les coses al moment i cosa que la gent normal, no, té una vida més monòtona potser i s'ho pot permetre. Més organitzada, no? Potser, sí. O sí, potser una exacte, mica més de previsió. Tu saps on seràs d'aquí una setmana? Tens clar on seràs? Doncs jo mateix em van dir que demà marxava a Nova York, vull dir... I no comptaves, eh? No. Que, o sigui, ara mateix sé on seré la setmana que ve, però potser em canvia. No. Perquè et surt una feina millor, vols dir? O... No, perquè potser el dijous que ve, quan hagi tornat, em diuen que n'has d'anar a París. I jo avui pues, sé que estaré a Barcelona, però si em canvien els plans, doncs m'hauran canviat. I ho diu així com tan natural, ja t'has acostumat molt, no? Sí, sí. Aquest ritme de vida. Sí. A casa, la família, com ho porta això? Té mare sap on ets en tot moment? Sí, la veritat és que parlem moltíssim per telèfon. I ara ella ha començat a experimentar el món d'internet. Molt bé, un gran avenç, i tant. Sap fer funcionar els e-mails i tot això, llavors és... Jo sempre vaig amb la meva BlackBerry a sobre i m'és molt més fàcil, li contesto momentàniament i estem molt més en contacte encara. Casa teva tenen molt assumit, que són pares d'una top model, però els teus amics, el teu entorn de tota la vida, et veuen poc perquè ets cara de veure, imagino, però quan arribes a Riudellots i et veus amb les teves amigues de sempre... Tu creus que ha canviat alguna cosa? Una mica sí, perquè cadascú, quan jo vaig començar a dedicar-me a això i elles van anar a la universitat i els nostres camins es van separar una mica, però clar, mantens els records d'aquella època i clar, quan ens veiem sempre ens saludem i ens abracem moltíssim perquè bé, no, vam viure juntes unes molt bones etapes. Llavors, el que passa és que clar, elles tenen una vida que jo no comparteixo i elles... I tu tens una vida que elles tampoc coneixen. No coneixen molt. M'agradaria poder dedicar-me més temps a mantenir aquestes amistats, però com sempre tornem als viatges. Ja em costa molt viure a Barcelona i estar a Barcelona que pujar aquí a Girona. Intento fer-ho els caps de setmanes que tinc lliures i... que potser no són suficients. El cas és que, clar, si no tinguis una parella que es dedica al món de la moda, li preguntaríem com ho porta la seva parella, però en tot cas, com que la teva parella deu viatjar igual que tu o més, no? I us trobeu a casa allò de tant en quant, suposo, o intenteu compaginar feines, viatjar junts, com ho intentem fer-ho, sí. Ho aconseguiu? Sí, la veritat és que molt, com a màxim passem separats un mes, no... Molt bé. Sí, no sé, ens ha sortit bastant bé. No sap rodó, no, això? Sí. I a casa es parla molt de moda i molt de la vostra feina o intenteu fer allò, aquell moment de desconnexió de, ei, som tu i jo, no sóc la model... No parlem molt, no, per res. O sigui, a vegades ens comentem a nosaltres els treballs que ens... Sí, per exemple, em truquen a l'agència i em diuen que m'han confirmat un treball i li he de comentar, dic, ostres, me n'he d'anar aquí i tal, com ho fem? Ah, doncs jo tinc aquest altre dia, ens veurem el dimarts al vespre, sí, parlem del treball o si jo tinc algun dubte, alguna preocupació, però no, normalment no, parlem de moltes altres coses. Molt bé. És el que t'esperaves, el món de la moda?
Ah, no. El que m'esperava quan tenia 15 anys, no. No, el que m'esperava fa 4 o 5 anys, sí. Què t'esperaves quan tenies 15 anys? Bueno, ho veia tot molt maco des de fora, molt, molt idíl·lic, no? Un cop entres veus que no és tan idíl·lic, que és una mica més dur, que viatges molt, que estàs sol, molt de temps, i és dur. Bàsicament hi ha moltes, no és només una foto maca i una entrevista que parlen bé de tu, sinó són moltes hores d'aeroports, de vols, d'hotels, i bueno, és bastant més dur. I fa 4 anys, quan ja començaves a veure que anaves pujant, veies el que és realment, no? És a dir, que ja et començaves a fer una idea del que viuries. És potser això el que menys t'agrada de la teva feina, aquestes hores de soledat, de viatges, de no ser a casa? He aconseguit apreciar-les, sí? Una mica. Sí, les dedico a llegir, a estudiar i estar sola i entretenir. No sé, m'entretinc, m'he acostumat a estar sola. Sí, llavors... també el fet que l'internet m'ajuda moltíssim quan estic sola a algun hotel, en alguna ciutat. A vegades truco a les meves amigues per l'Skype i ens passem hores parlant. Vull dir que tampoc em sento tan sola com abans, que no s'utilitzava tant. Molt bé. I el que més t'agrada de la teva feina? Allò, posem la balança al negatiu i el més és positiu. Que, és curiós perquè el que menys m'agrada també és el que més m'agrada, el viatjar. Vull dir... perquè el viatjar, el conèixer llocs és el que m'agrada més, però el fet d'estar dins l'avió o estar dins l'aeroport és el que m'agrada més. Sí, he agafat petites manies als aeroports, com passar el control de seguretat i treure'm tot, que ara amb, bueno, amb el problema dels atemptats i del terrorisme, la seguretat s'ha ficat molt, molt, molt exigent i és com t'has de treure tot, les sabates, l'ordinador, el cinturó, ficar els líquids en bossetes i tot, és que tota aquesta operació repetida 100 cops i al final acabes clar, com odiant aquest exercici odiant. Que forma part de la teva vida quotidiana, no? Doncs ho posem els líquids amb les ampolletes i passem aquestes mesures de seguretat d'altra banda, doncs molt apreciables i que s'han de seguir. Sí. Exacte. Però esclar, com que et passes moltes hores de l'aeroport i pujant i baixant de Déu, tu pateixes més que altres. Ser guapa sempre t'ha afavorit? Sempre t'ha ajudat a la teva vida, ser guapa? És obvi que la teva feina sí, però la teva vida personal, això no fa enrere a vegades algú? Home, no sé, diuen que la gent guapa té les coses més fàcils, però jo no m'hi he parat a pensar mai, vull dir, mai em comparo amb ningú, ni sé el que jo tinc més que altres persones, vull dir, no ho sé, no. No t'has sentit discriminada mai per ser guapa, eh? Allò, aquesta discriminació positiva, per ser guapa. Això potser més vegades. Sí? No per ser guapa, sinó per ser model. Sí. Et miren diferent? Sí, o et jutgen ja per tenir l'etiqueta de ser model. Però bueno, coses que has de viure. Homes i dones, és tan complicada la feina de model o tan fàcil, eh? No ho sé. Tant per homes com per dones, o ho patiu més les dones o pateixen més els homes? És a dir, esteu igual de ben considerats les models que els models o no? Ara es comencen a considerar més els models homes. Abans potser es tenien més abandonats. Ara comencen a haver-hi molts més tops homes, tant com dones, no? Però jo crec que és diferent, les dones tenim un caràcter diferent dels homes, també molt més sentimentals, molt, ho vivim tot moltíssim, ells jo crec que són, passen més, s'ho prenen més com un treball, com el que ha de ser, més professionalment. També ells... és una pena, però no es valora tant el seu treball com es pot valorar el de la dona. El món de la moda sempre tendeix més a tirar cap a la dona que cap a l'home. Sí, hi ha certes diferències. Molt bé. Em deia la Davinia abans d'entrar en directe, confesso. Diu, jo he passat per diverses etapes a la meva feina, no? És a dir, quan vaig començar, no? Són diversos estadis, estava plenament enamorada de la seva feina, després vas passar per una etapa, deies, com de rebuig, no? De dir, no em vull dedicar a això, sí? I després vas aprendre a valorar que ets una afortunada, perquè ets una afortunada. Ho tens clar, no, això? Sí. Pots treballar del que vols i que a més, bé, et permet tenir un nivell adquisitiu, doncs imagino que molt,
com ho podem dir, molt relaxat, sí, no? Amb poques preocupacions econòmiques. Però això té una data de caducitat, no sé si t'has plantejat què faràs, i com t'imagines quan la teva carrera de top doncs, no vagi tan atapeïda com ara, no? Uh-huh. Com t'ho planteges? La veritat és que en un futur crec que m'acabaré dedicant a alguna relacionat amb la moda, perquè porto més de 10 anys dedicant-me a això i he après moltíssim. És com una carrera, uh-huh. una carrera universitària, però de la moda. Llavors he après tantes coses que crec que sí, quan se m'acabi la carrera com a model, em vull dedicar a alguna cosa completament diferent, hauré de començar de nou. Llavors és molt millor que aprofitis aquest coneixement que tinc i l'enfoqui en alguna cosa relacionat amb la moda. Uh-huh. Encara no sé el què. Uh-huh. M'agrada molt la fotografia, sí? però bueno, estem tantejant el terreny, eh? Però encara queden molts anys, eh? Quina és la vida d'una model? Depèn de cada model. Sí. A mi, per exemple, ara he començat amb el mercat de Nova York, que als meus 27 anys mai m'ho hagués pensat. O sigui, és algo que normalment quan tens 20 anys ho fas. I jo he començat ara i la meva agència està molt motivada amb mi, mm-hmm. i creuen que aconseguir moltes coses allà. Llavors, clar, em plantejo, ells m'han dit, fins als 35 anys podràs treballar perfectament. Que bé. I jo, molt bé, vinga, no, som-hi. Sí, molt bé, tens ganes de continuar treballant, eh? Sí, sí, sí. Molt bé. I ara, abans d'anar a aquella part final del programa, aquelles preguntes concretes que fem per conèixer el personatge, m'agradaria que animessis o que bé, m'expliquessis què diries, no? Per exemple, una noia que ara ens està mirant i que diu, ostres, no? Als meus 14 anys tinc habilitats, tinc cos i tinc cervell per fer-ho i em vull dedicar a això, no? Quina seria la teva recomanació? Tu que has passat per aquestes etapes i per aquesta carrera? Doncs que tinguéssim molta paciència, que és un treball que no sembla tan, tan magnífic com és des de fora, mm. i que disfrutessin al màxim dels viatges, que aprenguessin al màxim de cada viatge que fan, de les cultures, de tot el que puguin viure, i que i això, que tinguin paciència, que dura molts anys i que no tinguin pressa. Molt bé. Davinia, anem al qüestionari Proust? Vinga, ens hi posem, eh? En un no res, les 25 preguntes més concretes del programa. A punt el qüestionari Proust, comencem. Quin és l'aspecte del teu caràcter que millor et defineix? Jo crec que al llarg dels anys he evolucionat la paciència. Sí? Quin és el teu major defecte? Que tinc molt poca memòria pels noms. Mm. Ets de les que tens mal despertar quan et lleves? Tens mal caràcter, no? No, mai. Què esmorza una top com de Davinia Pelagri? Cereals, sí? Sempre, sí. Molt bé. Per posar-te al dia, ràdio, tele, diaris, tens temps per informar-te? Normalment, si estic a casa, intento comprar el diari. I si viatjo, llegeixo per internet. Uh-huh. Què és per tu la felicitat? La felicitat? Que difícil. Doncs estar a gust amb un mateix. Uh-huh. Tens un paradís terrenal on escapar-te de tant en quant? M'agrada molt Pals. Uh-huh. Quines són les teves afeccions preferides? Tens algun hobby? L'esport. Em recomanes una pel·li? Una que t'hagi agradat, especialment? Lost in Translation. Molt bé. I un llibre? N'estàs llegint algun ara mateix? Estic llegint, en recomanaria L'ombra del vent, uh-huh. de Carlos Ruiz Zafón. Molt bé. Recordes l'últim CD de música que t'has comprat? Sí, de Michael Jackson. Ah, sí? Doncs així fa poc, eh? T'has baixat música per internet alguna vegada? Sí, però normalment la compro. Molt bé. Tens Facebook o formes part d'alguna xarxa, sí, de relacions socials per internet? Digue'm un model que et provoqui simpatia o que et miris fervorosament. La meva parella. Oriol Cacho. Molt bé. I, clar, és que et poso un compromís, no t'ho pregunto, és igual. Què és el que més valores d'una persona? Sobretot que sigui bona persona, que tingui bon fons. Uh-huh. I allò que et treu de polleguera, els defectes que no pots suportar en persones alienes? Que no respectin els altres. Uh-huh.
Voldries assemblar-te a algú? A qui voldries assemblar-te? A ningú, crec. Si no visquessis on vius, a quin lloc t'agradaria establir la teva residència? M'agrada molt Barcelona. Sí. Com t'imagines d'aquí 20 anys, Davinia? Doncs suposo dedicant-me a algú relacionat amb la moda i potser col·laborant amb alguna ONG dedicada al canvi climàtic. Què t'agradaria que diguessin de tu en un futur? Doncs que vaig ajudar molt a la gent. Tens algun lema o alguna màxima? Algun lema? Ostres, doncs que s'ha d'anar amb la veritat per davant i sempre sent molt honest amb la gent i respectant a tothom. Acabes la frase? Ser dona és? Sentir. Sentir? Sí. Doncs sento molt que s'hagi acabat l'entrevista, perquè de veritat que ha estat un plaer. T'agraeixo molt que hagis fet un buit, un espai a la teva agenda per venir al Dones. De veritat que ha estat un luxe. Gràcies i molta sort a la teva carrera. Gràcies. Fins una altra. Bé, amb aquesta conversa amb Davinia Pelagrí tanquem el Dones aquesta setmana. En queden altres, per tancar la temporada. Esperem que ens acompanyeu d'aquí a 7 dies i tornarem. Que sigueu feliços.